Bueno, Fran, moltíssimes gràcies per atendre'ns. És un privilegi. No, gràcies. És la primera entrevista, ojo, eh? Ojo, eh? És la primera vegada que m'entrevisteu. Però és un privilegi per a nosaltres, de veritat. Sí, sí. És un plaer conèixer-te de més i contactar-hi, congeniar, no? És que estem sí. Que estem en el mateix tema, un poquet, estètica. No? Tu eres Fran? Ortiz Rodrigo. Tu te coneixem com a fotògraf? Més de vídeo, eh? Jo he sigut més de vídeo, eh? Sí, sí, sí. Jo sí, la fotografia sí que he estat sempre també... Però ha sigut algo molt més personal, saps? Ara mateixa, claro, en la irrupció de les redes socials i tal, i sobretot en Instagram, vaig començar a ensenyar la fotografia que feia, que no l'ensenyava a ningú. A més, jo sempre, jo he tingut un laboratori propi de blanc i negre, per això, clar, jo tot el que faig, que ho faig tot en digital, en mòbil, en càmera de mòbil, tot està basat, tinc molt incrustat que té que ser el que jo feia en el laboratori, en paper. Entonces intenté sempre plasmar aquesta textura, aquesta forma de, saps? Del blanc i negre autèntic, això me preocupa molt, que dona aquesta sensació d'antes, de que siga un blanc i negre, blanc i negre, no un tintat. Sí, me preocupa, igual com això, com la composició. Clar. Però la teva formació, quina és? Sí, és d'imatge i so. Jo vaig fer imatge i so en Torrent, i ja després vas vindre ací, me vas dedicar, vas conèixer la meva dona, que la vas conquistar en el laboratori que tenia jo. Perquè el laboratori de fotografia té màgia. El que ho heu vist, ja saps tu, quan comença a aparèixer la imatge i tot això. Sí. Claro, qui no se queda flipat en això. Eh? A partir d'ahí, bueno, pues, ella era periodista i ja ens van ficar els dos a treballar i a fer cosetes en vídeo i tot això, i ja ens van ficar a fer de tot. Però ara mateix és fotoperiodista. Ara mateixa no, ara mateixa sols faig vídeo, eh? Vale. Jo, de fotografia, sí, que li fas fotografies per la meva dona, sí, per Mediterrani i tal, però sobretot la meva faena és en vídeo. Vale. Sí. Bueno, vosaltres hem estat veient el teu treball, que se pot veure molt generosament en Instagram. Sí. Tens molta obra. Encara més, en tinc. Tens més, clar. Mira, jo és que en la fotografia que jo tinc i la que jo faig, que és de carrer, que és street... A veure, jo dic street perquè no vull dir fotografia callejera, perquè saps? És que fotografia callejera sempre me dona aquest aspecte de dir, és que és una fotografia xunga, no sé, no m'agrada la paraula. Jo crec que és més la fotografia de carrer o l'street. I crec que és més brut, és algo més brut. Entonces, sempre dic en anglès, diu, que pijo en anglès, saps? Però penso que és més bonico, dona més peu a lo que és en veritat aquesta fotografia. Que té molta més història dins, saps? Absolutament. A més, tu mos contaves que el tant per cent, no recordo ara què mos vas dir, però que és fotos de nules, a més. Sí, almenys el 80% de les fotografies que tinc, que faig. Mira, l'any passat, jo és que estava mirant-ho, vas fer 30.000 fotografies. 30.000. D'aquestes 30.000 fotografies, jo diria que el 80% són de nules. Claro, jo totes no les publico, perquè són tot... La fotografia en carrer té que eixir amb alguna persona, sobretot. I jo, hi ha vegades que això ho tinc molt en compte, que si no tinc permís, no ho publico. I sempre publico les que potser no se'ls veu bé la cara o no poden identificar-se. Jo tinc moltes que se'ls veu perfectament, claro, aquestes no van així, si no me donen permís. És la història de la fotografia de carrer, però jo crec que és la més guapa que n'hi ha. Per a mi, tu saps el que és eixir al carrer? És com si fos un caçador, saps?
queda mal, no?, lo del caçador de caçar, no? Però el simbolisme ixe de que ixes i no saps mai el que te pots trobar. I n'hi ha vegades que jo isc al carrer i no faig ni una fotografia. O les que faig, després aplego a casa i dic, ah, basura total, tenia el campastre. I n'hi ha altres dies que dic, ai, que bé, així tot, hòstia, que fotos més guapes. I jo ho disfrute molt, soc molt disfrutador d'esta fotografia. Són fotos casuals, o sigui, tu ixes per allà i dius, això m'agrada i fas una foto. No, no claro. Deixes de foto de casa, de dir, vaig a fotografiar. No, el que me topete. A més, jo treballo sempre en llums i sombres, perquè jo vull transformar un poquet el que és la realitat en una altra realitat, la meva realitat dins de la realitat. No sé com explicar-ho. Entonces, les llums i les ombres transformen les coses. Entonces, el meu modus operandi és el següent. Jo vaig per al carrer i jo ho faig de dues formes. Primer, mire un fondo que a mi m'agrada i a partir d'aquest fondo espera que passi una persona adequada, perquè tots no funcionen en el fondo. Perquè hi ha vegades que m'espere i tinc que tindre paciència, és que és una fotografia de molta paciència, saps? I hi ha vegades que estic esperant i no passa la persona de quan, entonces no faig aquesta fotografia, però hi ha vegades que sí. Si porten sombrero, quasi que funcionen totes. Entonces jo quan agarre un fondo, sé on vull que estigui la persona, saps? Ho tinc superclar, això jo visualment estic sempre, ho tinc molt clar on vull que estigui. On vull fotografiar-la, no dispare mai en ràfaga, no dispare disparant, i agarrar tot el transcurs de la trajectòria d'una persona, sinó el moment, i això perquè sé que vull que vaig ahí. I a partir d'ahí, ja quan vaig a casa, ja les miro les fotos i ja es comença a treballar-les. Que les treballe, jo les manipule molt. Manipular, però en edició, però en control sobretot de la llum i de les ombres. I sobretot molt manipulat, perquè sempre vull que jo fa les fotos perquè en l'edició, sobretot, la manipulació és perquè quan la persona que veig cada foto vaig directament a on vull jo que es comença a veure la foto, saps? És que jo no entenc fer fotografia sense que no n'hi hagi una manipulació, que se vesca. Jo vull que se vesca clar que estic jo darrere, que està manipulat. Això era clar. Però és una cosa que es diu en la pintura, per exemple. Sí, com la pintura, claro. I sobretot, jo soc molt de no sé com explicar-te-ho, sobre de la composició, soc molt formal en això de les composicions. De la composició dels tercios, saps? Línies de fuga, les textures, les juxtaposicions, tot això, jo soc molt formal en això. Jo sempre vaig a aquest tipus de coses, geometria, línies, i les ombres me donen molt aquest tipus de coses. Les ombres me donen, les línies me donen... Expressionisme... Ah, sí, és que jo estic basat totalment, inspirat. És que moltes vegades diu, no, tu tens un treball prou original. Jo dic, no, no en tinc, no és original. És totalment inspirat en l'expressionisme alemà, sobretot. Però també hi ha molta geometria. Sí, però geometria, però sobretot expressionisme i en Cartier-Bresson, que és tot de carrer. Se nota, no? Tu que ho has vist, no? Hòstia, tu saps el que m'alegra que em digués això? Sí, sí. D'aquesta manera, ara volíem, ara d'aquí un moment, volíem fer el teu Instagram i que mos comentaves algunes de les imatges. Sí. Nosaltres hem estat parlant d'elles i tal. Sí. Llavors ara, si te pareix, d'aquí un moment ho fem i ho veurem. Vale, perfecte, no tinc cap problema. Que bé. Clar, clar. He vist moltes trames, per exemple. Clar. Moltes trames. Claro, molt. Això m'encanta, fer aquest tipus de coses. Sí. En geometria, sobretot, sí, m'agrada, i que te conduïsquen, i el que jo vos dic, línies de fuga, aquests punts de fuga, de línies, i el carrer sempre te dona aquestes línies que se'n van per a fora i que te porten, i que te... Saps? És el més parit. Totalment. És el que m'he dit. Aquesta fotografia com molt
o fugitiva, perquè traus cotxes, traus... Clar, clar, jo, mira, el blanc i negre, i hi ha molta gent que diu, hòstia, és que, hòstia, blanc i negre, perquè no ho fas en color? I jo dic, perquè no, bueno, no em dóna la gana. Perquè és que no vull confundir, no vull contar que és que, mira, quin carrer més bonic. Clar, clar. Jo vull contar una història que n'hi ha dins d'aquesta fotografia, per xicoteta que siga. Sí, sí, sí. No vull que el color distraga, saps? M'interessa soles que vesquen això. Claro, és clar, és que jo si faig, si fera la, una fotografia en, que faig jo en blanc i negre, la traspassarà al, a color, ja no diu el que jo vull contar, saps? I és el que intente, que hi ha moltes vegades que jo en el cap tinc, jo sí, he volgut contar això, això i això. I després, no sé si la gent ho pillarà això, saps? Però bueno, ostres, jo ho intente. Clar, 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 absolutament. Saps, saps? Aquesta polisemia també és bonica, no? Claro. La gent puga claro. Crear mons, no? Molt bé, sí. Totalment. Sorprenent també un poc que treballes en el mòbil. Claro. Camarons de gira. Però... Clar. És fonamental. Jo la... Guerrillero. Que... Claro, guerrillero. Per... Tu saps per què treballa en el mòbil? Perquè, a més, la fotografia de carrer, crec que el fotògraf ha de ser invisible. Jo vaig en una càmera, en, a més, fer fotos en un poble, com per exemple si en Nules, que te coneixen tots, jo vaig en una càmera de fotos i no em faria ni una. Que aquesta fotografien i que això per qui és, això per què... Ostres, i jo dic, si vull fotografiar-te a tu, perquè passes, saps? Entonces, vaig en un mòbil i que és sempre més desapercebut, que hi ha moltes voltes que tampoc, I entonces, el que és més important és pillar els naturals a la gent. Clar, clar, clar. Sí, sí. És el més important per a mi. El blanc i negre el fas des del mòbil, també? Sí. A veure, jo disparo sempre en una aplicació que ja va predeterminada en blanc i negre. Claro, jo la tinc ja predeterminada per a mi, en els paràmetres que a mi m'agraden i tal. Entonces, jo ja disparo directament en blanc i negre. Després jo en edició, pues, a lo millor el contraste més, o retalle, o reenquadre, depèn de la composició. Perquè hi ha vegades que pense que la fotografia quan la faig vull fer-la d'aquesta manera, però quan aplega a casa dic, ostres, no, n'hi ha que replantejar-ho això. I entre bueno, la reenquadre o li canvie o oscurisc certes zones més, fas tapados, és que tapados ja no se diu, ara és que no sé com se diu, selectiu, fas, saps? Tapados se feia quan eren en laboratori fotogràfic, ho fes en, saps? En el revelador, sí, i bueno, sí, sí. en l'ampliadora, i en un paperet fes perquè estiguera més oscur en certes zones sí, i tal. Sí, sí. Ara se diu no, selectiu o algo així, no? No sé com és això. És el que intente, sempre. Bàsicament és paisatge... Bueno, paisatge urbà, sí. Paisatge urbà, no, arquitectura... No, és que al final... a veure, arquitectura, sí, arquitectura, però tampoc vull ensenyar el poble perquè sí. Tampoc, a més, el poble de Nules, per desgràcia, va ser bombardejat en la Guerra Civil i tots tenim poques cases interessants, diguem. Saps? Que n'hi ha, que n'hi ha molt interessants, n'hi ha molt interessants. I se les tinc totes fotografiades, però totes... I se les tinc totes. I després ja les altres tinc que anar jugant. I per això, en la sombra, el que m'ajuda també és amagar coses. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. I a més, això se'n reenquadres, és que la sombra i la llum juga molt. I sobretot, jo disparo també a primera hora del dia o a última hora del dia. Perquè m'encanta... Claro, m'agraden les sombres llargues, entonces el sol està més baixet, fas sombres llargues, li dona una altra dimensió. Jo disparar, per exemple, a les 12 del migdia disparo molt poquet,
perquè està molt, molt, molt vertical, entonces ja les ombres no acaben de funcionar com jo vull que funcionen. Perquè jo, sobretot, les ombres també fan formes, o la forma d'una casa, o fan altres formes, o me condueixen a la persona que, està, que he fotografiat. Saps? Jugué molt en les ombres, és el que més jugué, i és el que més disfrute. Saps? Sí. Sí, sí. Jo recordo una foto des de l'oquins del carrer, que claro, en aquestes llums, de sobte apareixen tots. No? Claro. Una superfície plana, però no, hi ha una trama. Hi ha una trama tremenda, sí, sí. Sobte, sí. Ah, és tremendo, és tremendo. Sí, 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 a de més, a de més per això, tot aquest tipus de sombres i tot, és tot una reminiscència de l'expressionisme alemà. De les pel·lícules, d'esta, que tinc així. Jo dic, en una entrevista, jo dic, què me ficaré? I jo dic, hòstia, me tinc que ficar esta, que esta me va impactar molt. A molts, no? Sí. Jo és un dels directors preferits que tinc i és dels que més me base. Sobretot d'esta, de Fausto, de l'último, que en veritat la més important que té ell o la més coneguda és Nosferatu. Però jo crec que no és la millor. Jo crec que la millor és esta o la de Sunrise, la de Amanecer, sí, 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 sí. Saps? Sí, sí, sí. O l'último i està. És tremenda, Ixa. Ixa, la gent que mos estiga veient, hòstia, sí. No se la pot perdre. A més, són pel·lícules que són increïbles, perquè penseu que està feta en 1926, eh? I al·lucines. Sí, sí, i al·lucines els efectes especials, al·lucines. Sí, sí, totalment. Molt, molt atrevit. Igual com este, Fritz Lang, Dreyer, sobretot a mi també la de La passió de Juana de Arco me va impactar molt. És una pel·lícula també que és molt antiga, però si la veus ara dius, no m'ho crec que estigui feta, saps? És molt moderna encara. Algunes exposicions sí que has fet tu? Però molt poquet. Molt poquet. Vas fer una exposició a Nules Negre en... Claro, me venia el pelo, me venia el pelo, tot aquest tipus de coses. En escaparates de les tendes, sí, i vas ficar unes fotos. Claro, m'encantaria fer una exposició gran, perquè al final tot el meu treball jo crec que s'entén més si se veu en conjunt que individual, encara que cada foto individual té un sentit, té una... compta algo, però jo crec que el conjunt és el que... dona la narració que jo vull contar sobre també el poble de Nules, de Junts i Ombres Nules, perquè jo ja pensava, jo dic, ostres, jo dic, això és un projecte que me portarà tota la vida, perquè el carrer és, saps? Tots els dies canvia, les persones, tal. Sí, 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 sí. Entonces puc allargar-lo tot el que vulgui. I volia titular-lo això, Nules, luces i sombres, saps? Que tinga aquesta doble, saps? De junts i ombres, però també de la part roïna i de la part bona. Sí, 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 sí. Que crec que n'hi ha més part bona que roïna en Nules. Jo crec que sí, jo crec que sí. Val. Val, molt bé. Molt bé, molt bé. Pues si te pareix, veiem un poc les fotos. Sí, val. I em vas contant-nos. Vale, val. Una cosa m'està comentant també moltíssim. Val. Les fotos que estan tallant en l'abstracció. O sigui, hi ha una figura que te centra, però hi ha imatges que il·lustres. Això ja és fabulós, no? Estèticament. Sí, sí, m'interessa molt sempre l'estètica. Sí, sí, sí. I a més, com sóc tan de cine i sóc tan friqui en aquest aspecte, sóc molt en això, que hi ha moltes vegades que pense, ostres, sóc massa del mètode, no sé, que me tindria que ser més un poquet més obert, però che, m'interessa. M'encanta fer-ho tot molt estètic i que estigui molt marcat la composició, que estigui la persona en el moment, en el puesto on té que estar, el que et dic jo, sobretot la composició, que estigui això de la composició en àurea i tot això, aquest tipus de coses, vull que estigui... Clar, clar. Me preocupa molt per això. Sí.
Bueno, el que mos dius, sombres... Sí. Són més allargades. Sí. I contrast entre llum i sombra... Home, ixa és de vesprà. Sí. Ixa és de vesprà. Però no està molt baixeta la llum, eh? Ahir, si mires, està dalt de la iglesia, sí, la llum, sí, i després li fa la sombra més xicoteta. Sí. Jo, sobretot, si, quan hi sent xiquets, és, sempre és com una fotografia de reminiscència de la meva infància. De totes maneres, esta no és de nules, eh? Ja, sí, no, clar. Esta és en Teruel, clar. Saps? Però este és el meu xiquet, eh? Oh, però així jo totes les fotografies que tinc de carrer, sí, no n'hi ha ningú a manipular. Jo no li dic al xiquet, passa caminant. Clar, el xiquet veig que va passar per ahí i jo me tiro darrere i li faig la foto. Però mai manipule, perquè vull que queden límpies, no, clar, sé, clar. I sentir-me sempre orgullós de dir, si jo no manipulo ninguna, i sempre que és lo bonico, acertar-les ahí i que siguen, saps, com tingueres una sort o... Bueno, sort tampoc, perquè sé per on té que vindre, clar, i intente ja en seguida enquadrar-la i disparar. Bueno, és molta riquesa de, sí, de l'església i, òbviament, l'arquitectura, el ciprer, sí, els espills... Sí, tot. Tantes coses... L'escala de grisos me preocupa molt, que tinga escala... Que no, sí, siga... Sí, sí. A veure, jo me tire molt al negre i al blanc, clar, però també vull que tinga una riquea en grisos. Clar. Saps? Que n'hi hagi una escala ahí, un poqueta... Claro, el problema que tinc jo sempre en el mòbil és que no és com una càmera de fotos. Clar. Entonces, l'escala de grisos sempre és molt més menuda que en una càmera fotogràfica, que, clar, té molta més resolució i es veu, té més escala, és més des de gris, més xicotet, així, si vols treure-li tots els grisos, és impossible. Clar. És, no té totes les tonalitats. Clar, sí. Però bueno... Sí, esta, pues bueno, esta es un contrallum a lo bestia. A lo bestia. A lo bestia. Así, sobretot, és el dramatisme de l'Auia, saps? Sí, sí. Pujant pa cabunt, ell mirant, perquè en veritat a ell vull que mire el reflejo, ell està mirant el reflejo, que tampoc està manipulat. Ah, el veig que està mirant el reflejo de la llum que va dalt. Sí. I és com, no me'l vas veure, jo dic, hòstia, és que és un traslado també a això de contar de que estan somiant alguna cosa o està imaginant-se alguna cosa, saps? I és, sí, molt bé, molt bé. En això quasi abstracte també, en molts aspectes. Sí, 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 la forma, i esta se veu molt clara l'expressionisme alemà. Absolutament, sí. Ja saps, totalment, sí. A més, supercontrastat, línies, tot en negre, en tot, gra, quasi tot en gra. En gra. Això li ho fico jo, eh? Ah, ui, jo l'Esambrut que te cagues. Jo tinc un amic fotògraf, és que l'Esambrut és molt... Jo dic, és que jo vull que embrutales, és que jo vull que aixina. Perquè jo vinc del laboratori fotogràfic i del laboratori meu que me feia, i el paper té textura, té... Té un gra, pues clar, té, i jo vull que demostrar això. Sí, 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 sí. Sí, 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 és una emulació que faig jo, tipo, com si fos de paper. Que meravella. Buah, este contrallum també. Sí, mira, esta és de nules també, i esta és el museu de... Sí, esta és molt simple. És una estàtua. Sí, sí. Clar, és una estàtua que està en un museu de medallística. Sí, ja saps quina és? Sí, clar. Bueno, és que en veritat... No sé si esta són dos o és... No, esta és una sola. Sí. És una, sí. I clar, vaig anar i estava tipo ennuvolat i li pegava també en contrallum, sí, i me va donar, li vaig veure també la silueta d'ella i el perfil d'ella, que jo dic, hòstia, me va evocar molt una cançó, que és la que compta, sí. Clar, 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 clar. Saps? Però molt bonic. Els cels també apareixen, sí, molt bé. Sí, molt, el cel, molt. I els pardalets, m'encanta. Els gats, hem vist gats. Sí, els gats, gos, sí. Sobretot pardalets m'agrada molt. Sí, sí. I les golondrines. Què, com se diuen en València? Espera't.
Golondrina, com és en València? Bueno, les golondrines, a més, jo les golondrines es tinc un carinyo especial. Jo, a les estius, jo no tenia caseta a la playa, i jo ho ha passat en nules. Entonces, n'hi havia, ma mare, fins a les 5 de l'espera, no em deixava baixar al carrer. I jo me quedava en el brancalet i mirava com passaven les oronetes. I tinc molta... molt de carinyo a aquestes oronetes, i sempre que veig una oroneta o una golondrina, vull fotografiar-les, no sé, m'atrauen. I a més, estèticament, són molt parides. Molt, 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 molt. Clar, absolutament. La composició és senzilla, eh? Sí, en diagonal, diagonal. I límpia, sí, i minimalista. Sí, algo de minimalisme, també, sí. Veus, esta sí que és... Però esta sí que és... un, en triple exposició. Uh-huh. Esta sí que està manipulada. Yeah. A esta li vas fer tres fotos. Uh-huh. I són les que estan ahí. Claro, claro, i en després claro. Ho ha fet com la posició és la mateixa, uh-huh. ha anat superposant-les claro, i ha fet, claro. Diguem, un recorregut de la persona. Uh-huh. Però tu fija't, és que això és el que més m'agrada, pillar a les persones en les cames obertes. Clar, saps? Clar, clar. Sí, si les pille en les cames juntes, ja no m'agraden, ja les descarte immediatament. Mm. Vull sempre pillar-les en V, diguem. També és un punt de Cartier-Bresson, no? Claro, és tot així, sí, molt influenciat, molt, preciós, molt a tope. Sí, sí. Molt a tope. I si te dones compte, saps? Ah, supercontrastat, sí, en la llum, sí, sí, sí. A lo bestia. Claro, sí. Sobre el mur, claro, que crea realitat. Claro, diferent, i donar-li també un altre, un altre univers, saps? Sí, sí, sí. És bastant al·lucinant, no? Sí, la foto, tres més... persones claro, informades. És també tipus fantasmagòrica, sí, sí. També, no sé, té una corregina també estranya. Sí. Molt bonica, molt bonica. Esta se me va a Duxó. Ajá. Y esta, claro, cuando es en un canto, sí, claro, es en un canto, claro. Y la sombra creaba una otra casa. Totalmente, absolutamente. ¿Sabes? Y me va a quedar mucho la atención y digo, ostras, sí. Vaya, espérame, a ver qué pasa, que si sí, pase sí, algo. Sí. Y va a pasar una persona que me va a parecer correcta. Y volía claro, que estiguera claro. En esa posición. Sí, sí, sí. Porque si está en una otra posición, si está así, si estiguera haber estado en la sombra de la casa, sí. Ya no funciona. Claro, o está así, claro. Yo creo que en la finestra, si está en la otra llum, claro. Aún está la finestra, ya no s'haurà difuminat bé. Claro, claro. Volia ir perfecte. Volia ir. Com cases des de cases. Claro, una casa des d'una casa. Això volia. Això volia, Nelo, sí, cert. Bueno, veus? I esta és composició tot en V. Ai, tot en triangle i en V. Tot. Perquè si... La trama, com... Tota la trama, i tot. I vaig elegir ese costat perquè damunt, per exemple, el dibuix del paviment, sí. També me feia nube. Clar, clar, clar. És bastant loco que hi hagi... Sí, és una locura. I dic, pues, si m'espera, a veure què passa. I clar, va passar una persona i ja li vas fer sí, en nube. Està molt, sí, bonic, sí. Molt bonic. I aquesta foto està molt més manipulada perquè la persona se li veu perfectament. Això sí. Ho ha escurit, ho vaig escurir a tope. Clar, clar. Perquè bueno. Jo el que volia sol és ensenyar que està tot en triangles o en V. Sí. Tot, és tota la fotografia, perquè si penseu, sí. Mireu el final del carrer, també va en V. Clar, totalment. Va tot sí, en triangles. Sí, de triangles, sí. Absolutament, sí. I veus el que te deia jo del punt de fuga. Clar, sí, totalment. I tot aquest tipus de coses. Sí, un dramatisme impressionant, eh? Sí. De sombres i de figures, clar. Sí, no és? Està molt bonica també. Vale, és molt més tendra. Claro, esta és molt més tendra. esta feia un airet i la xiqueta li s'alçava el moño. Jo dic, ui, mare, la tinc que pillar. La tinc que pillar en aquest moment. Sí. I és el, com diu Cartier-Bresson, pillar la fotografia en el moment decisivo, que és el moment justet on hi ha que pillar-la. Jo crec que se podia haver pillat més alçat, però bueno, jo, el sol, ella està menejant-se. Clar. I era ahí, en aquest moment. Clar. Vas disparar, que també que se veia aixina, i l'avió no el veig, eh? L'avió el veig quan estic en...
en l'edició en casa, clar, dic, clar. Mira que bé, tu, com ha eixit l'avió i se, vaya, vaya, sí, que més sí. Més avall o més amunt, no sé què. Vaya, vaya. Li dona també, no? Sí, clar, sí. Saps? Li dona algo molt especial també, sí, eh? Sí, absolutament, absolutament. Sí. Les palmeres i l'horitzó, molts, sí. Molts elements. Sí, home, jo intento també, quan fico l'horitzó, sempre el faig o molt baixet o molt alt, per donar-li el dramatisme, que és lo que la composició dels tercios, clar, estos, clar, de, clar. No és el mateix clar. Compondre al mig que li dones tranquil·litat. Clar. Si compons és, sí. Els fondos, el fondo, com es diu? Saps el que vull dir? El final, l'horitzó, l'horitzó, exacte, perdoneu. L'horitzó, si el deixes més baixet o molt més alt, sí. Li dones a la fotografia clar, un dramatisme. Clar, clar. L'actives, sí, claro, claro. Sí, sí. Jo això ho tinc molt clar. Això és la mar de Lules. Sí, sí, sí. No. Bueno. Este és de Moncofa. Este és en la playa de Moncofa. Bueno, és el tipus de playa. Sí, però és el mateix tipus de playa. Sí, sí. Este és Nules. Este... me va... quan la vas fer, en seguida me va donar una impressió de que era com la pel·lícula Alphaville de Godard. Ostres. No sé si l'haveu vist. Sí, home, clar, mare meva. Que parla d'un... Saps? Saps? Sí, sí, sí. És una ciència-ficció dins de París, sí, sí, sí. Que ell transforma el París en una altra història. Sí, sí. Pues jo me va... I per això jo el vaig titular Alphaville. Perquè al final totes les fotografies que jo faig... fique sempre títols com si foren pel·lícules, saps? Per donar-li una altra història. Mm. Bueno, pues, i total, me va donar aquesta apariència d'Alphaville. I jo dic, hola, vaig a ficar-li Alphaville. Totalment, sí. Vaig a ficar Alphaville perquè sí, sí, el cotxet era tipo una estranya. No sé, estrany, sí, estrany, que sí, d'estos cotxets... Nou, allà, claro, són d'estos cotxets sense carnet que dic jo, sí, sí, que sí. Són xicotets, i el vas pillar, i en això que... I a més, la sombra vas voler, saps? Que li veig justet a la persona. Totalment, sí. Sí, sí, sí. És una casa d'estes de regions devastades. Clar, clar, clar. Estes sí. En Nules. Sí, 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 sí. És molt bonica aquesta foto també. Com us dic? Esta també. Esta, sí, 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 molt, molt. Totalment. No és el mateix, però, saps? Tu coneixes aquesta fotografia de James Dean, que ell va caminant per, no sé si és Nova York, o no sé per quina ciutat, que hi va el típic amb la gabardina, sí, i va aixina, sí, no, sí, no vos sona aquest tipus de so. Pues sí, això, sí, vas veure la persona que venia i me va donar aquesta sensació d'aquesta foto. Sí, i vaig a fer-li una foto. I llavors l'ha contrastat. Acabava de ploure o havia plogut antes i estava, per això està tot el pis està més brillant de lo normal. I a més, bueno, i jo manipulat sobretot. Clar, clar, clar. Que, sí, el fons apareix un dibuix. Claro, no? Ahí li fiquei una textura més forta, encara. Clar, clar, clar. Sí, sí, sí. Sí, sí, transmet com una irrealitat, no? Sí, exacte, exacte. És que vull transformar la realitat en una altra realitat. Bueno, lo que hi ha que fer, claro. Òbviament. I que se note que està la meva mà ahí. Clar, pa bé o pa mal, eh? Que no sé què són. Sí, això són, això són les pintures dels aparcaments, dels cotxes. Sí. Bueno, és tipo una pintura, sí, sí, és pintura. És bastant, però claro, singular, com havia plogut, havia plogut... Claro, superfície. Una superfície diferent. Totalment. Sí, efectivament. Ah, estàs molt tendre. Esta també, veus? Esta està en el moment. Esta és difícil també de fer. És el moment decisiu que dic jo també. Totalment. Això m'encanta fer. Esta és de parar a veure-la, eh? Sí, sí. És una ratlla blanca, una xiqueta, i després comences a veure coses. Claro, la foto en veritat és molt més clara. Claro. Però jo volia soles que se centraren en la cara de la xiqueta i en la cara del cavall. Claro, claro. Perquè és la línia, mirada entre dos, línia, eh? és, saps, la tendresa ixa, sí. De lo que te dona sempre un cavall, sí, perquè sí, un cavall sí. és algo... I jo, claro, tinc facilitat perquè tinc el meu germà pues, claro, té claro, cavalls claro, claro. I sempre havent tingut cavalls, sí. Entonces tot aquest tipus de coses, pues, aquest tipus de fotografia en cavalls, també fotografia totes les vegades que puc. Sí, sí, sí. Sí. És una línia el cavall, eh? És una línia sí, és una línia llavant.
perquè sols que volia que se vera ese diàleg entre ells dos de tendresa, no sé. Sols volia significar això, tendresa. Sí. I així s'acaba, així comença un altre. Sí, es comença, clar, perquè en veritat m'importa tres cominos tot lo de més. Clar. Saps? Sí, sols m'interessa la xiqueta i el cavall, i el perfilet, aixina, tot en perfil. I a més feia un poquet d'airet, ella se li meneja el pèl i tal. Sí, me va quedar molt. Entonces la vas ficar, però impepinable enseguida. Home, pinta que sí. Ah, esta que bonita també. Sí, esta el vas voler vindre, al senyor este. El vas voler vindre i dic, hòstia, li tinc que fer una foto. I a més era un dia que feia també un airet, perquè si te dones compte, el moño està ahí. Sí, se nota. Sí. I dic, hòstia, però el tinc que pillar en el cantó, clar, a veure perquè pilla la sombra clar. Aixina estranya i tal. El vas voler vindre i jo dic, hòstia, tinc que fer-li una foto, m'interessava, no? No? Veia també que en gabardina i tal, i encara que este porta mascarilla i jo... Saps que les mascarilles per fotografiar són molt lletges? Sí. I jo, en l'època de la pandèmia, he tirat menys fotos de les que podia haver fet. Sí. Perquè me talla molt. Les mascarilles. A més, si van en mascarilles blanques, no se'ls veu el perfil del nas... Saps? M'ha tallat molt en moltes coses. I sí que ha seguit tirant moltes fotos, però ha publicat molt menys que mai. L'arquitectura també és molt loca, eh? Sí, a més, en l'angulat, exacte, i marcant les línies, sempre marcant les línies, sempre. Este és el cementeri de Nules. Sí. És el cementeri de Nules. I este és l'home estava limpiant... És que això no sé quan va ser, el dia uns dies antes de Tots Sants, que la gent va... I vaig anar a portar a ma mare, sí, a netejar, doncs, els... les làpides i tot aquest tipus de coses. Sí. I estava limpiant i va crear ahí tipo com si fos una niebla en el bufaor i que utilitzen. I jo dic, hòstia, foto enseguida. Absolutament. Sí, sí, no, sí. És màgic això, no? Sí. Està passant algo gros, vamos. Sí. I lo mateix de l'arquitectura, pues, és preciosa. Sí, vas voler l'arbre que tinguera, que se vea la textura, clar, un poquetet. Totalment. Molt desenfocat. Molt desenfocat, sí. I esta també. Esta és que me va agradar molt la sombra que feia, perquè la sombra feia una altra casa. Paral·leles, eh? Claro. Sí. I això és un techo que està davant. I li feia una sombra que creava una caseta, clar, no sé. Clar. I me va agradar. I el xiquet, pues este és el meu xiquet. Ah. I jo dic, pues foto. I me va, i després quan plaques jo dic, hòstia, pues sí que m'agrada tu. Les zones estes negatives i les zones positives. Clar. Saps? I això és la sombra de la... De la valla, de la valla que té ahí. Això és terme de Nules també. Per camins d'estos, no sé com se diuen. A més, sol haver un element que és un poc el que te sent... Sí, és una... Agarrar-te, no? És una casa d'estes de... És que el que guarden, com se diuen, les casetes que guarden les ferramentes d'or, d'aperos. És una casa d'aperos. Que són molt senzilles i tens una finestreta aixina molt clara i poc més. Les paral·leles aixina. Claro, sí, és tremendo. A més, el xiquet enreixat en les ombres de la valla. Molt suggerent. Esta l'ha pujat perquè és el que jo et dic del moment. Tu saps lo difícil és pillar la foto que pilla la sombra i que sols que se li vesca la careta? Buah. En un tir, eh? Jo li dic a un altre fotògraf i jo dic, tu, jo ja em veig, és que al·lucine la sort que tinc per fer fotos. Clar. A lo millor dispare i jo dic, hòstia, l'ha acertat, perfecte, tio. Perquè el cotxe està en moviment. Este no està parat, el cotxe. Sí, està passant. I ell me va recordar, l'home este, me va recordar, tu coneixes el senyor Olot? Les pel·lícules del senyor Olot, me va recordar un poquet el senyor Olot. I dic, hòstia, i me va entrar. Sí, totalment. Ja t'he dit que està tot molt en el cine. Sí.
Som no, molt... és molt bonic el tall, així que hi ha tant. Sí, ha d'haver no, molt, no, molt, no, molt no, marcat, eh? Bueno, és això, i has pillat aquest moment, que vas pillar, que me va agradar molt. Bueno, si les trames, i els millors de trames... Sí, i ahí n'hi ha reflejos, que això també juga molt claro, en els reflejos, claro, claro, sí. Això és un reflejo en un cotxe, sí, claro? Sí, sí, clar, clar. Para des del cotxe. Però hasta que arribes a dir, bueno, és un cotxe. Sí. Hi ha una riquesa ahí de coses... Sí, sí, de textures, de coses... Sí, i a més, en este veus, si puc, si... Veus, en este se sap on és. Sí, clar, és clar, en, clar. En el Inés Alcázar, sí. Que és així. Sí, sí, sí. Ei, veus, aquest edifici m'agrada fotografiar-lo. I diràs, hòstia, pues no és un edifici per fotografiar... Pues mira, no sé, me dona sempre una sensació que té... li dona un aspecte apocalíptic o no sé què, sí, que m'atrau molt sí, anar per allí. Exactament, exactament, té un bon apocalíptic. Sí, de dir, ostres... Sí, com una inhumanitat, sí, no? Sí, exacte, exacte, a més és que siga dur, és, orgànic, és dur clar, clar, clar. I en les ombres... Sí, sí, sí. Sí, sí, és molt... Ah, sí, això és en el col, eh? Ella se li veu millor a la xiqueta, però li vas donar més llum, ja. Perquè no volia, a més clar, no tenia, clar, i a més sí, és una no, xiqueta. I sobretot en xiquets que no conec i tot, si no tinc permís, sí, no publiquen ni una. Sí, sí, no, vaig així. Molt de cuidar en tot aquest tipus de coses. Clar. Dels drets que tenen d'autor i tot, els drets d'estos d'imatge i tot sí, això. Sí, sí, sí. Saps? Vaig amb molt de cuidar en el carrer, n'hi ha que anar amb molt de cuidar en aquest tipus de coses. Així hi ha com dues realitats, no? És que sí, el que apareix un salt sí, dia... Sí, a més, és que estava plovisnant. Sí. I ells com volen dir, ara m'he de quedar a 5 dins del cotxe. Sí, sí, sí. I està mirant per cal, i diu, ostres, ostres, vinc, a veure si ve el bon temps i puc eixir d'ací. Saps? No sé. Sí, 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 sí. És molt bonica. Guai, això també és un espai. Això també, perquè ell me va cridar l'atenció, sobretot el monyo de l'home este. Sí, clar. Era plata. Era plata, clar, era com plata. Sí, i jo dic, hòstia, pues el tinc que pillar en algun lloc per encausar-lo bé. I vas dir, això que vas caminant, jo dic, hòstia, sí, que fa tipo com un triangle, a veure si el col·loca ahí, i on vas voler col·locar-lo, i me se va col·locar ahí. Però sobretot me va cridar l'atenció el monyo, perquè no era un blanc, era plata, era plata. I aquesta sombra així, sí, sí, sí. Dius, en diagonal, què està passant, sí. Que en veritat, si ho mires bé, pareix que siga també com si fos Espanya, el mapa sí, d'Espanya, no? Totalment. Sí, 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 Xina sí, sí. Molt, molt, molt Xina, sí. Veus, així, és una composició, dos, sí, així hi ha una composició de dos. Jo el que així he volgut simbolitzar és el títol és Paraules d'amor. Sí, sí. I és com el senyor major puja a la seva dona, que en veritat ja no està així. Ja. No sé, he volgut fer-ho en una foto que tenia, aquesta foto és del Museu de Medallística, sí, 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 clar, que clar. És esta xica que està mirant, que està aixina, sí. Que està mirant, és que no sé com se diu, no mirant recorde, el mar o algo aixina. Sí, sí, però vamos, recorde la... Sí, i entonces la sombra la vas quadrar, diguem, un poquet, perquè donessis de que ell va pujar al... És algo més profund de lo que és, saps? Molt bé, molt bé. Sí, sí. Hi ha senyals de tràfic, hi ha... Ah, les senyals de tràfic és constant. Les ombres, les senyals de tràfic i tot això. Ah, esta sí que és fer-la, esta és fer-la... A mi, en veritat, el que m'agradaria fer més en molts personatges. M'agradaria fer fotografia amb més personatges, però en un poble és difícil pillar a molta gent a la vegada. I fer una composició, jo quan veig a lo millor fotos de Cartier-Bresson, que n'hi ha diversos personatges i tots funcionen, i tots tenen una relació, i tot va enganxat, pues, jo quan veig diverses persones en esta foto he volgut, si mireu, és de major a menor. Sí. Vaig d'ací, sí. Este sóc jo, el de la sombra última, sí. I després les seues ombres van fent de pujar i baixar, saps? Sí, pujada, se veu ahí, hi ha una tira de gent, i fa així en diagonal. Gent real i gent a claro. Sombra, clara. Sí. Sí. Ah, això és el que més m'encantaria fer, però és el més difícil, sí. És típic de Nules també,
aquest tipus de pisos. Claro, que claro, és, claro. És el, se nota, moltes, moltes fotos se sap que és de nules per els pisos, per el piso. Este és la Vall d'Uxó. Això és la Vall, sí. Sí. Clar, clar. Això és un, el convent de la Vall d'Uxó, no sé com es diu, és un convent que n'hi ha... I, claro, no sé, me va agradar totes les línies que tenia dels cables d'alta tensió i tot clar, això, clar, clar. I després la línia de la sombra que me donava aixina. I vaig veure un xiquet que venia per el carrer. I jo dic, ostres, que me vindrà de perles. A més, jo sóc d'esperar-me, però no molt, molt de rato. Perquè en un poble, si estàs esperant en un lloc molt de rato, saps? És com el que te veu, diu, este qui és, este que fa així, tant de rato, saps? No vull cridar molt l'atenció. Entonces, si en 10 minuts, 15 minuts, no ha passat la persona que jo vull que passe per la foto, me'n vaig. La descarte, encara que ves que pot haver una foto grandíssima. Pues me parece no, me parece muy bien, sí. No vull que assustar a ningú. Claro. Bueno, es que... claro, treballes en un context. Sí, claro, sí, claro. Vale, esta és en la Vall d'Uxó també. Uh-huh. Veus, estes són m'agraden fer molt. Però estes que és difícil de fer-les claro. I de pillar-les. Claro. Però quan pilles una cosa aixina, jo, hòstia, jo me dona una satisfacció tremenda. Perquè mira, és que on mires, tots tenen un sentit, tots miren, les seues mirades, com van, com se mira un a l'altre, els altres allà baix, enquadrats, tots estan enquadrats en algo, en el marc de la porta al de dalt, en el marc de baix, saps? Sí, sí, sí. I després les dues persones mirant-se en... Claro, en diagonal... Sí, l'arquitectura està molt important. Claro, és del camp de futbol de la Vall d'Uxó. Sí, ja m'ho pensava. Que fica, sí, ho fica ahí. La inscripció... D'un poble, un equip, un sentiment, saps? No sé si era en la promoció que anaven a pujar, que al final no van pujar. Això sí que és així. Sí, això... Esta és la fatxa de la capella de la Mare de Déu de la Soledat. Sí, sí. Sí, sí. És que per ahir passen moltes vegades. El que més fotografia tinc és la vila. Clar, clar. És per on més passa, però clar. Ho tinc quasi tot fotografiat. Quasi tot, quasi tot. Sí, vas per tots els puestos. Uau, esta, eh? Això és en Mascarell, en la fira que fan. En la fira, clar. En la fira medieval. Uau, això sí que és expressionisme. Sí, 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 sí. I esta en color és molt guapa, també. Ja m'ho penso. Però perquè el cel estava de color amoratat, en blaus, però, che, jo volia donar aquest aspecte de dir, hòstia, és que no n'hi ha ningú. No sé, me va agradar molt les teles que estaven en triangle i tot aquest tipus de coses, i dic, no, blanc i negre. És un espai dramàtic, sí, teatral. Sí, teatral, sí, molt sí, bé. Sí, sí, sí. Molt bonic. Bueno, el faro. Esta és el faro. Esta vas voler fer el plano este holandès, que és és desquadrat, que fiques l'horitzó en diagonal i entonces li dona un dramatisme especial, com si se caiguera tot, no sé si heu vist Mr. Robot, ells l'utilitzen molt, una sèrie que se diu Mr. Robot, ells utilitzen molt el plan holandès este. Uà. En diagonal, si sí, tot sí, això. Sí, sí. Pues això, no sé, ho havia vist i vas voler fer-lo. Sí, i és així, la xiqueta està en un puesto ja. que és una piràmide de cordes, clar, que clar. Pots... No sé si està allà. No sé, és que ara fa un rato que no ha pujat. Bueno, que no ha anat a la playa. Clar, però no sé, jo crec que sí que està no, encara, sí que està bueno. La piràmide. I bueno, pues la xiqueta mirant el... És una fotografia real. Clar. No n'hi ha la foto del faro i la foto de la xiqueta. Esta. Mm. És la mateixa foto, sí. Però està disparada de costat. Clar, no sé clar. Com dir-te-ho. Està feta aixina. Bueno, se poden fer moltes coses en fotografia. Moltes. Uah, pues, en composició pots fer tantes coses i divertir-te tant. Jo és que m'he divertit. Clar. Jo ho disfruto. La gent fa moltes fotos, no? Perquè tot el món fa milions de fotos a la mateixa del mòbil. Sí.
però la creativitat no la té tot el món, clar. Sí, no, però jo... és clar, a cada un pot el que li agrada. Hi ha vegades que al final la gent, el normal és que fes fotos familiars i fotos de recuerdo per les seues coses. Sí. I jo també me'n faig, per familiars i per guardar-me-les per nosaltres, però jo sóc el que disfruta. Sí. I això és un pensament. És una composició en dos fotos, sí, de lo que està llegint se correspon en lo de dalt, diguem, vull contar una història d'una persona que se'n va o algo així, d'una novel·la o algo que està llegint el moment en què el protagonista se'n va o cada un que interprete lo que vulga. Sí, deixa punt oníric, no? Sí. El suggerent. Sí, que li vas ficar històries de verano. I a més, tan senzill, no? És tan simple i a més estan enquadrats perquè estiguen en una recta. Totalment, sí. Vertical. Les textures, sí, no? Sí, sí, exacte, les textures. Totalment. Esta es vas congelar, esta me va agradar molt perquè està sàvia. Això és sàvia. I quan la veig en casa, dic, ostres, que cosa més estranya s'ha fet, com si fora paper al bal d'este, saps? Una cosa diferent. I me va quadrar, ella està contra llum, sí, una secció. Sí, les formes tirant són molt suggerents. Sí, són molt suggerents, saps? Molt cridaneres. Jo vull que crida l'atenció total. Sí, sí, sí. I així és com un raig de sol, sí, que il·lumina l'ombro. Però en veritat és un fil. Però vull simbolitzar això, no sé. Me va agradar. I la vas fer, va parecer interessant. Perquè hi ha vegades que potser la gent dirà, hòstia, pues a mi... Però jo totes les que puja, en veritat, no puja ninguna part de comercial, sinó perquè a mi m'interessen i perquè a mi m'agraden. Totalment. Això mereix un comentari o una reflexió o algo, no? Claro. No és la foto com... plana. Això és això, no. No, vull donar-li una altra dimensió. Exacte. I esta és totalment... Esta és, veus? Esta és la casa de... De què dic jo, que és així en el carrer Sant Jaume, sí, que està inspirada en Gaudí. Clar, sí. Saps quina vull dir? Clar, és una casa recient. Sí. Ostres, això com ho has fet? Esta també és una doble exposició. Vale. Esta la vas utilitzar per la meva dona, del seu llibre Tres dies. Clara. I li vas fer... Això és una palmera. Que fort! Les ratlles que estan ahí és una palmera. Espai abstracte. I clar, ha estat contrastat, són les pa blanc i negre. Sí. I el mig és el mig de la palmera. Que fort! I vas ficar a la persona així. Aquesta és una composició, claro, de dos fotos. Claro, fiques, és que lo del sombrero és una... És una història en si. És una pel·lícula, això, és una pel·lícula. Jo si veig una persona en sombrero, està fotografia, jo sí. Frank, gràcies, deixem estar així, però vamos, de veres que no és perquè no... Podríem seguir, Sí, i jo també, jo estic super a gust contant-te totes les meves històries.